Tomato Assassin! Miserables cucs mentiders! Tot ha estat un engany! Sou uns paràsits! Tranquil, assassin, tranquil. No tot són mentides, creu-me. Gran part del que saps és veritat. Fins a cert punt, clar. La informació que vam poder recuperar dels cervells dels vostres amics va ser molt reveladora quan vam saber que hi havia un assassin viu. L'única peça que faltava per realitzar el nostre pla eres tu, Banana. Tot i que gairebé un dels últims desquartitzadors ens esquerra la feina. Banana, estàs bé? Banana? Ens heu fet la feina bruta, galifardeus. Desgraciats, em feu fàstic. Ja et pots retirar, ja. Quan activem el control remot d'emergència, això s'omplirà de reforços de l'espai exterior i no tindreu res a fer. Això encara està per veure. T'equivoques, parralla oxidada. No teniu res a fer. Unitats preparades per atac, general. Collons, d'on surten aquests? Ei, Banana, aixeca't. Aquests no estan per punyetes. Banana. Això de la Berni us faré pagar molt car. Desgraciat!